Bueno, hem tramitat la convocatòria de la Diputació Permanent per al pròxim dimecres, dia 22, poc després de l'accident que va tindre lloc a la Muela de Cortes i que va inhabilitar la connexió en el poble de Cortes de Pallars. Compromís va demanar una compareixença urgent del conseller. A aquestes altures és inaudit que no sapiguem si n'hi ha un informe de l'origen que ha provocat aquest gravíssim accident. Nosaltres tenim constància de que aquesta zona és vulnerable a desprendiments, a riscos geològics del 98, i hem de saber qui va autoritzar les obres de Muelas de Cortes 2. Volem saber l'origen d'aquesta situació. Ens recorda moltíssim el que ha passat en l'accident de la planta Castor, i volem auditar i volem conèixer ben bé l'estudi d'impacte ambiental d'aquesta obra. Té el seu origen l'obra d'Iberdrola? És el que volem preguntar. Però el que ens sembla absolutament incompetent, i és una senya d'identitat del Partit Popular, la seva incompetència, és que en aquests mesos no tinga cap informe sobre l'origen d'aquest gravíssim accident que podia haver costat la vida a moltes persones. N'heu ferit, però volem saber en detall l'origen i, per tant, volem que aquest Consell es posi les piles i que no... i que doni la cara i que expliqui què ha passat. Ayer el conseller Santa María dijo, perdón que te interrumpa al respecto, que más que importante fueron las cosas, lo importante era resolver el problema cuanto antes, no le daba mucha importancia. Tot és important. Lo important és el govern si va autoritzar esta obra sense estudis del corriment de les terres i dels informes geològics que existien. I si este Consell ha sigut tan incompetent d'autoritzar una obra sapiguent que en la zona hi havia riscos geològics importants, tenim una altra prova més que tenim un Consell que tenim en una senya d'identitat, que és la incompetència. Una gran incompetència que des de Compromís volem conèixer, perquè s'han fet unes obres importantíssimes, danyines, i volem saber si aquestes obres són l'origen de la gravíssima accident que ha deixat incomunicat al poble de Cortes de Pallars. No sé si t'ha referit a Iberdrola. Parece ser que la companyia, bueno, està la central cerrada, però la companyia no habla públicament, no dice nada. Ens sorprèn ja molt la xuleria d'Iberdrola i aquesta posició de domini, de monopoli i d'usar els nostres béns naturals quan li dones la gana. I un govern que consentís tots els demás d'aquesta companyia. En la nostra compareixença figurava el tema d'Iberdrola. I volem saber si l'origen són les obres que està fent Iberdrola en totes aquestes càrregues d'explosius en una zona geològica en risc de desprendiments. I per tant, no afirmem res ni neguem res. Però un govern que estiguera al costat dels consumidors i dels ciutadans tindria damunt la taula un informe sobre l'origen d'aquest problema i no esperar a solucionar els problemes de connectivitat, que són importants, però saber l'origen, i això és el que en aquests moments no tenim. No, Juan, tu volies afegir alguna cosa? Sí, no, está claro que la zona, hay unos riesgos de deslizamientos que están ahí, que se parece que no se han evaluado adecuadamente. Se están realizando trabajos, hay allí 100.000 trabajadores en el propio túnel donde están las turbinas y todo esto. Y lo que es incomprensible es que estos riesgos no se evaluaran adecuadamente cuando se hicieron los estudios previos. Estamos en un caso muy similar a lo del Castor, que de pronto nos enteramos que hay unas fallas por debajo justo donde se está insuflando el gas. Habría que exigir que estas mega obras pues, tuvieran los estudios adecuados. Sí, es la central hidroeléctrica más grande de Europa, pero a costa de la seguridad de los vecinos de Cortes. Que nos lo expliques y nos lo detalles. Queremos saber, volvemos a ver.